Bona tarda a tothom, benvinguts al capítol 27 de la sèrie Minecraft per a profes. Avui, com us comentava, acabarem de visitar les diferents estructures que ens queden pendents del Minecraft. Si no recordo malament, tot serà que encara haguem de fer un capítol extra per alguna que ens hem oblidat. Ens queda visitar els iglús i les mansions. Les mansions sí que és una estructura de les més espectaculars, de les més grosses i de les que amaguen potser més coses, així que val la pena visitar-la. Tinc un iglú, sí, aquí baix, perfecte. Aquest que he trobat, després de buscar-los una mica, està una miqueta amagat sota terra. Si us hi fixeu, normalment els trobareu més a sobre la neu. Aquest s'ha generat així una mica amagat, així que l'he destapat una mica purament perquè el pugueu veure. I els iglús tampoc tenen massa res interessant, és a dir, quan entrem simplement trobem una torxa, en aquest cas de redstone, un forn, una taula de crafteig, un llit, i a priori no tenim res més. Però, a vegades, si trenquem aquesta pedra d'aquí, aquesta catifa d'aquí, perdó, doncs tindreu aquest petit accés que ens permet accedir a una espècie de catacumba o de presó en la que representa que hi ha un individu atrapat, no? Ara ho veurem. Anem a parar en aquest lloc d'aquí. El que sistema al principi del joc és interessant perquè tenim accés a un altar de pocions que per altra banda seria difícil de fabricar. Tenim aquí aquest test amb un cactus que també queda molt bé i aquí normalment obtindrem un petit tresor. En aquest cas no és gaire cosa, però vaja, doncs podem portar-nos també les catifes si és a l'inici del joc, etc. Simplement tenim aquesta persona aquí que la podem alliberar si volem, tot i que no serà capaç de pujar les escales. I vaja, poca cosa més pel que fa a l'iglú. Ara farem un teletransport a la mansió, que ja l'he marcat en el mapa també perquè fos més ràpid de trobar, i així podrem anar-la a explorar, que aquesta sí que ens ocuparà tot el que queda del capítol. No tinc cap llit a sobre, doncs mira, aquest llit, nostre. No tinc cap taula de crafteig ni cap forn, així que com que ens n'anem de viatge, i aquestes coses estan aquí no li faran servei a ningú, doncs ens les emportem. A veure, obrim el mapa, com bé sabeu, amb la M, i busquem la mansió. Ja veieu que l'iglú està molt a prop del temple marí i de la base que hem construït. La veritat és que aquest mapa va molt bé per orientar-se, sobretot quan construïm mapes d'aventures, com ja explicarem en el seu moment a la sèrie Minecraft Tècnic. Possiblement, ja ho veurem, potser li fem una sèrie pròpia i deixem la de Minecraft Tècnic per la part purament més tècnica, i vaja, perquè ens permet veure les diferents zones que hem anat construint. Aquí tenim la nostra base principal, aquí és on vam trobar les llames, aquí la base aquesta nova que hem construït amb els seus camins, els petits cultius, el corral, etc. I a més, com sabeu, tenim la llista de waypoints que ens permeten desplaçar-nos directament. En aquest cas, com que la mansió és per aquí a prop, aquí exactament, simplement ens desplacem on tenim el waypoint o qualsevol dels llocs del voltant, fem un teleport to, esperarem que es carreguin els xuncs una mica de la zona, molt bé, tenim de carregat, i aquí tenim aquesta espècie de mansionaca que haurem d'explorar, d'acord? Ho tinc posat en mode pacífic, ho he de posar en mode normal, perquè aquí les criatures ens interessa matar-les i ens interessa tenir accés a tot allò que ens donaran com a botí. Deixarem la poma d'or preparada, que ens serveix per recuperar-los la vida de forma molt eficient. Això ho posarem aquí, tenim les fletxes, tot i que aquest art té infinitat. Infinitat és un encanteri que ens permet que només que tinguem una fletxa, podem anar disparant fletxes infinitament, és a dir, l'arc no gasta les fletxes quan disparem. I deixarem aquí una poció de regeneració a prop, no crec que calgui amb l'armadura que portem, però per si un cas les deixarem a mà. Bé, anem a buscar la porta, posem-nos l'armadura normal, així estem ben preparats, tenim l'escut, tenim l'arc. Aquí ens acostem una mica a la zona, ja veieu que aquesta mansió també, com tantes altres vegades amb el Minecraft, està com una mica posada dintre de terra, el que no ens és massa pràctic a nosaltres per entrar-hi, la veritat. Si ho trenquem això per aquí, podrem accedir directament a la mansió. Després ja buscarem la porta, per saber per on hem d'entrar, perquè vaja, hem fet aquí una mica d'entrada a lo bèstia. Una altra cosa important que no tinc són torxes. Quantes en tinc? Em faran falta més possiblement, però vaja, ara per ara farem servir aquestes, d'acord? Aquí ja heu vist l'aranya, per tant hem d'estar una mica atents. Aquest sí que serà un moment una mica tens, ja us ho dic, perquè hi ha moltes criatures perilloses per aquí. Anem posant algunes torxes, normalment en posaria més, però comptant que en tinc poques i carbó aquí no en podré obtenir, doncs serà complicat. De fet, el que podria fer, per exemple,
Ja ens perdonaran els arquitectes que els hi desmuntarem una mica la casa, però agafem aquests blocs d'aquí també. Ja veieu que bé que va la destral quan té eficiència màxima. Pugem aquí. Estic agafant aquests blocs perquè són els que em permeten fer carbó vegetal. Aquí trobar carbó del típic que us he ensenyat a trobar a les mines doncs no és possible, ja que estem a dins d'aquesta mansió, però en canvi puc sortir aquí. El que hauria de fer és 1, 2, 3, pam, trencar una miqueta això com a combustible, i això ens farà carbó vegetal. Fem uns quants pals per tenir-ne més, pam, molt bé, ja en tenim 20, amb això és suficient. Una taula de crafteig de moment la podem posar aquí i així no ens ocupa espai, i posarem un llit també doncs, per si hem de dormir, de fet. Molt bé, a veure, carbó vegetal, d'acord? Llavors amb aquest carbó vegetal, igual que podem fer torxes amb el carbó normal, també podem fer torxes amb el carbó vegetal i així ampliar el nostre estoc de torxes. També les podria robar d'aquí, però llavors tota aquesta zona quedaria sense il·luminar. També ja veieu que grossa és aquesta estructura, la veritat. Molt bé, en fem unes quantes més, 30, molt bé. Doncs apa, ja tenim algunes torxes més per fer servir. Aquí és per on havíem vingut, il·luminem una miqueta i vaja, seguim el camí, simplement, vigilant sempre les cantonades i els llocs foscos. Aquí tenim unes escales que ens permeten pujar cap a dalt. Aquí un parell de cofres. Si anem a explorar aquesta escaleta d'aquí, a veure què hi ha, menjarem abans. Tampoc exploraré totes les sales d'aquesta mansió, però vaja, ja que tenim aquest espai aquí, doncs tinc curiositat per veure on ens porta això, oi? Sembla una espècie d'espai entre bambalines, aquí com una espècie de laberint. Mira, un cofre. Perfecte. Aquí tenim un petit tresor, llavors de carbassa, llavors de remolatge, pólvora, una cuirassa de cota de malla, un llaç. Mira, això sí que ens interessaria emportar-nos-ho, la resta la veritat és que és bastant poc interessant i tot més o menys ho tenim. I com que és molt possible que necessitem doncs, espai, ho deixo aquí, tranquil·lament, il·lumino el camí, no sigui que ens aparegui algun monstre, i tornem enrere i seguim explorant la mansió. Perfecte. Creeper, aquest pot explotar i carregar-se la mansió. Molt bé, com que tenim l'arc bastant poderós i a més amb flama que els crema doncs són bastant fàcils de matar. Recollim l'experiència, aquí està la porta, perfecte. Vaja, només era qüestió de seguir una mica més. Aquí tenim la porta, perfecte. Aquí no em deixa posar torxes, així que les poso aquí. Molt bé, espero que no es vegi massa fosc això a la càmera. Pujarem per les escales cap al segon pis, que és on segurament hi trobarem allò que estem buscant en realitat, oi? Està bé també aquestes mansions per treure idees, no?, de construcció. Per exemple, aquesta taula m'agrada bastant. És que està feta amb escales i catifes, crec que és bastant xula la idea, la veritat. Aquí tenim una altra escala que ens deu portar cap a dalt. Aquí tenim un parell de creepers més. Pam, pam, molt bé. Il·luminem la sala per saber que hem estat per aquí també. Mireu aquest disseny de làmpara també, molt senzillet però molt útil. Seguim avançant per aquí. No oblidem l'escala aquesta que hem trobat. Posem una torxa aquí. Xulo això també. No, té estructures interessants, detallets doncs, que sempre podem fer servir després doncs, per construir coses i vaja, sempre està bé explorar aquest tipus d'estructures. De fet, crec que és una cosa que els creadors del Minecraft s'haurien de treballar una mica més. Anem a pujar per aquí. Això és una espècie com de sala de mapa, no? Sí, molt xula, molt xula. Tenim les catifes, les llibreries també. No poso torxes perquè no en tinc, vaja. No per res més. Va, un altre creeper. Perfecte. Aquesta sala d'aquí il·luminarem perquè si no no veureu res. Això suposo que simula un armari, no? Una espècie de vestidor. Epa, aquí tenim una pujada. M'emporto la torxa, digueu-me garrepa, però no en tinc més. Bé, ja esteu veient una miqueta tot el que ens ofereix aquesta mansió. Són cases bastant repetitives. Aquesta buscava, que és bastant xula, perquè veieu una mica les construccions també doncs, que es poden fer. És aquesta espècie de gat fet amb blocs de llana, que ens permet doncs, construir estructures grosses, diguem-ne. Estem a sobre del gat, saltem. Aquí tenim un altre zombi que ens pretén devorar. Molt bé, problema solucionat. El creeper aquest està fora, no està dins. Hola, creeper. No trencaré el vidre i així no ens podrà atacar. Recuperem vida. I em falta un tros de la mansió. És quan un comença a perdre's pel laberint minecraftià també, Vull dir, no... Molt bé, faig una desconnexió, busco la sala que us dic per no tenir-vos més estona per aquí marejant per la mansió i torno a connectar. Vinga, fins ara, família. Hola de nou. He hagut de canviar de mansió i tot perquè no hi havia manera. Ara sí que els tenim aquí davant. Si faig el zoom possiblement ja els veureu. Són aquests senyors d'aquí que
tenim la possibilitat d'obtenir un tòtem que ens permet doncs, salvar-nos de la mort, d'acord? O sigui, disparo des d'aquí ja que tinc l'arc, perquè n'he vist que n'hi havia uns quants i no tinc ganes de morir. Aquí n'hi ha més. Pam, m'acostaré amb l'espasa que té loot. Mira, aquí tenim el tòtem, perfecte, veig que aquí n'hi ha un altre, anem a matar-lo abans que ens ataqui amb la seva destral. Déu-n'hi-do el que piquen aquests, d'acord? Mira, ja tenim el tòtem, perfecte, il·luminem una mica aquesta zona, així doncs ho veureu tot millor. Tòtem d'immortalitat, d'acord? Amb aquest tòtem, si ens morim, cosa que de fet en algun moment doncs, potser podríem fer doncs, per veure-ho, doncs ens permet no morir, és a dir, és un tòtem que ens permet doncs, sobreviure una vegada a la mort, d'acord? És una de les millors coses que podem obtenir en el Minecraft, un dels millors tresors, no? I que, vaja, aquest és una mica el que us volia ensenyar perquè crec que és important doncs, que el conegueu, perquè segur que per determinat tipus d'activitats en el que ens interessa doncs, que els jugadors doncs, puguin morir però que tinguin una manera doncs, de sobreviure, ja heu vist com ens ha atacat ara també. Aquest és el mag, molt bé, ja tenim un altre tòtem d'immortalitat, perfecte. I vaja, això és el que us volia ensenyar, purament aquestes criatures que no havíem tingut temps de veure. Ja veieu que ara em tira aquests també, aquesta espècie d'àngels voladors que m'atacaran també, així que hem d'estar una mica al lloro, tot i que ja tenim 3 tòtems d'immortalitat. Anem a recuperar-nos la vida i a intentar matar aquestes criatures, que són com fantasmes i per tant és complicat, perquè es mouen molt, però vaja, amb una mica de perícia segurament ho acabarem aconseguint. Posa't allà. Ala, ja està, oi? Molt bé, perfecte. Doncs molt bé, ho deixarem aquí. Ja hem gastat un capítol sencer vagant per aquestes mansions del Minecraft. Evidentment, és una gran estructura, que això no ho he comentat, per prendre-la com a referència. Se m'acudeix doncs, fàcilment construir una escola, per exemple, una mansió d'aquestes, netejar les habitacions, no? O transformar les escales i aconseguir doncs, transformar l'edifici en una escola, per exemple, o en qualsevol edifici doncs, que vulguem practicar de construir el Minecraft, com que és un edifici molt gros, és un edifici ideal doncs, per treballar amb 10 persones, per exemple, però com que veieu que hi ha tantes habitacions, no? Aquest tipus d'estructures són ideals doncs, per això, per fer diferents construccions comuns, no? Cadascú construeix una habitació, hi ha diferents doncs, espais comuns que es construeixen entre tots, etc. Vaja, ja que moltes vegades doncs, podem voler, per exemple, doncs, començar un món nou sense la necessitat de fer nosaltres construccions massa complicades, no? I aprofitar doncs, aquelles que ens dona el mateix joc, d'acord? Ens estem forrant aquí a tot temps d'immortalitat. I ara la idea. Però vaja, deixarem aquí, família. Ens esperim a la mansió. Seguiré per aquí lluitant contra aquestes criatures malvades. El proper dia ja us explicaré una mica els propers episodis de la sèrie. Vinga, un plaer i fins aviat.